Del matí es dona la veu d'alarma. S'acaba de declarar un foc en plena Garriga del Parc Natural de Cala Mondragó. Els primers en arribar i actuar són els voluntaris de Protecció Civil i els agents forestals de l'Ivanat. Un incendi que en poc temps fa que es decreti el nivell d'alerta 2 i que sigui el govern que se'n faci càrrec. S'instal·la el punt de comandament i s'ordena desallotjar els dos hotels més pròxims i la platja plena de turistes. S'han evacuat a 166 persones dels hotels, s'han evacuat a un centenar de persones de la platja i al final tot ha anat així com esperàvem i així com nosaltres tenim redactat el pla d'autoprotecció. Una feina de coordinació de tots els equips d'emergències en la qual també hi ha hagut la intervenció dels socorristes. Ells han hagut de fer un rescat dins l'aigua. Més d'un centenar de persones entre membres dels serveis d'emergències, de protecció civil, de la policia local de Santanyí, de la Guàrdia Civil, dels bombers de Mallorca o de l'Ivanat han participat en aquest simulacre al Parc Natural de Cala Mondragó. Precisament el batlle de Santanyí, Llorenç Galmés, ha recordat avui la petició que, juntament amb el municipi de Ses Salines, ha fet de tenir un parc de bombers propi en aquests municipis del migjorn de Mallorca. Si pot ser, començarem amb una mesura temporal durant la temporada d'estiu i després podríem anar allargant durant tot l'any. És molt important per nosaltres que aquest racó de Mallorca estigui cobert amb un temps de reacció molt ràpid. En dues hores el foc s'ha donat per extingit. Finalitzava així un simulacre que forma part de l'entrenament i l'avaluació pràctica del pla d'autoprotecció que té en marxa el govern.